Però si s'acaba la via aquí, com ho... Hòstia! No! Ah! Uala, tio! Soc el Planet Coaster 2, m'han enviat aquesta muntanya russa de terror que ha fet algun random. Shadows. Run. Ai, mira-la! Que veus el llançament? Uah, això m'encanta, tio. Any last word, see you in hell. Uale, quina currada, boig. Arrenca, eh? Ah, com mola, tio. Que no hi hagi un esquerjam, eh? Hòstia! Quina por. Oh! No, encara no. Som en backroom, això? Una església! Que guapo aquest tro... Hola, que guapa aquesta església. Ui, ui, que veu un esquerjam. Hòstia, hòstia, que guapa, tio. Ah, ja s'acaba aquí. Mare meva, quina currada. Mireu per fora com és. L'espai que ocupa això.